companys i companyes i estimats mestres. Com tots els anys, celebrem el Dia de la Pau. Aquest curs col·laborem amb ACNUR recollint €1 que solidàriament donarem com a ajuda als refugiats sirians. Avui a les classes hem llegit la història de Tomé. Hem formulat els nostres desitjos de pau. Els hem escrit en uns grans cors que llançarem al cel, amb 4 globus que escamparan els nostres missatges de pau. A continuació, tots junts anem a cantar el swing de la pau. Moltes gràcies a tots i totes per fer una escola solidària. I ara anem a ser solidaris, toca ser solidaris. Ja sabeu que hem estat parlant de la solidaritat i de la campanya de la recollida d'1 per a col·laborar amb ACNUR. Així que ahí està la caixa a la vostra disposició, anireu passant i ficant l'euro cada un solidàriament. Però abans d'això anem a fer volar els globus de la pau. El d'infantil primer. Allà va. Una. Conteu. 2 i 3.
aplaudiment per a Infantil i la seva solidaritat. Ara farà la seva aportació salut de primer de València. De castellà. No els conec. Un aplaudiment per a ells. Bravo! Un aplaudiment molt fort! Bravo! Aneu fent la vostra aportació solidària. Molt bé, el segon de València. Realment quart de València per Castellà. Un aplaudiment al quart de Castellà. Quart de València per mestre Toni. El quart de València. Anem ja amb el tercer cicle, cinquè de València. Aneu fent la vostra aportació solidària. En ordre. Estan molt emocionats per la seva aportació. Molt bé, moltes gràcies. Un fort aplaudiment al cinquè de València. Anem a votar-nos un cinquè.
que m'ajudaran després. I anem a sisè. Sisè de València. Amb el mestre Juan Antonio. Un fort aplaudiment. Hola, hola, hola. És la seva aportació. El mestre del primer donat exemple de solidaritat. Moltes gràcies. Un aplaudiment per a ell. Ja veia sí. La senyora Esther porta el seu grup sisè de castellà per a fer la seva aportació. Moltes gràcies. Donat exemple de solidaritat de l'Antonio Machado, sempre ahí, amb els més necessitats. Moltes gràcies a la Sisè de València. I ara ja, l'últim, el cinquè de castellà, farà la seva aportació solidària. Adéu, ja si voleu també, passeu vosaltres si voleu.